Bé, bon vespre a tothom. Anem a començar aquest ple ordinari de l'Ajuntament d'avui dijous 18 de gener, primer ple de l'any. I començarem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'acte de presa de possessió de càrrec del regidor, el senyor Xavier Altaió Agustí. Vista la denúncia, no?, que va haver-hi per la part de la senyora Glòria Mates a la seva condició de regidora, ara passem doncs, a fer el nomenament del nou regidor, Xavier Altaió Agustí. Secretari, sisplau. Sí, llegirem la fórmula. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vilablareig, amb lleialtat al rei i per fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia com a norma institucional bàsica de Catalunya? Prometo, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant a la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Molt bé, gràcies. Molt bé, passem al punt número 2, que és la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior ordinària de data 2 de novembre del 23. Maribel? Sí. Mariona? Sí. Va. Passem al punt número 3, que és donar compte al ple de les resolucions de presidència en matèria de personal. Tenim el decret 166/2023 amb la contractació de Judit Naya Gifré en qualitat d'ajudant de monitora del menjador escolar a jornada parcial, del 25 d'octubre al 3 de novembre del 2023 per cobrir la substitució de l'Eva Olivan Riera. El decret 167/2023 d'ampliació jornada laboral de la Raquel Martí Vinyal, augment de 5 hores setmanals en qualitat de monitora del servei de guarda de l'escola del 25 d'octubre al 3 de novembre del 2023 per cobrir la substitució de l'Eva Olivan Riera. I el decret 187/2023 de la contractació de la Judit Naya Gifré en qualitat de monitora del menjador escolar a jornada parcial per cobrir la baixa de la Judit Puig. Passem doncs, al punt número 4, que és proposta d'acord referent a les vacances del personal d'anualitat 2024. Atès que aquest any, 2024, el calendari laboral té 2 dies festius que coincideixen dissabte i que són el 6 de gener i el 12 d'octubre, portem a aprovar al ple la substitució dels dies 6 i 12 per un altre dia, escollit pels treballadors municipals, condicionat sempre a no afectar el correcte funcionament dels serveis públics. I per al segon punt, comunicar-ho a les persones afectades i a la representació del personal. Maribel? Mariona? Sí. Va. Continuem. Doncs passem al punt número 5, que és la proposta d'acord d'aprovació definitiva del document únic de protecció civil municipal, que és el DUPROFIM. Sabeu que aquest document ja l'havíem aprovat anteriorment, però ara ja és l'aprovació definitiva i que bàsicament són els plans d'emergència de risc d'incendis forestals, del risc d'inundacions, de nevades, d'accidents greus en instal·lacions industrials, emergències per risc químic, emergències per risc químic en el transport, emergències per risc aeronàutic, sísmics i per ventades. Per tant, portem a aprovació al ple aquest pla de forma definitiva. Maribel? Sí. Mariona? Sí. Va. El punt número 6 és la proposta d'acord de nomenament d'un voluntari de protecció oficial, de protecció civil, perdona, el membre de l'associació que ha superat el curs de formació impartit per l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Nosaltres aquí a Vilablareig, com bé sabeu, tenim dues persones que estan com a voluntaris de protecció civil i hem tingut la sort que hi ha hagut una altra persona del poble que fa poc ha vingut a viure i que es va interessar per poder formar part d'aquesta associació. I bé, va fer la formació corresponent i avui doncs, ja és per aprovar doncs, que aquesta persona es pugui ser anomenada com a voluntari de protecció civil i ara ens referim a l'Artur Valient Coronado. Per tant, si us sembla bé, Maribel? Sí. Mariona? Molt bé. Passem al punt número 7,
que és aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Vilablareig al Pla de Serveis en matèria d'assessorament per l'adequació de la normativa de protecció de dades personals als municipis de la comarca del Gironès i prestació del servei de delegat de protecció de dades del Consell Comarcal del Gironès. Jofre, sisplau. Sí, breument. El Consell Comarcal, com sabeu, ens proporciona recursos tècnics i materials necessaris per a realització de diferents tasques al municipi, com a municipi més petit, que té menys de 20.000 habitants. En aquest cas, el que fem simplement aquí és adherir-nos al Pla de Serveis en matèria d'assessorament per adequar la normativa de protecció de dades i perquè ens prestin i per prestar el servei delegat de protecció de dades del Consell Comarcal. Entre els serveis que ens oferiran serà l'actualització de tota la informació en matèria de protecció de dades, l'adequació dels formularis de recollida de dades utilitzats per l'Ajuntament i la redacció, per exemple, també, i actualització dels documents de formalització dels encàrrecs de proveïdors, entre altres mesures. Perfecte. Maribel? Sí? Sí. Mariona? Perfecte. Val, passem al punt de 8 de l'ordre del dia, que és aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Vilablareig al Pla de Serveis d'Assistència Tècnica en matèria de joventut als municipis de la comarca del Gironès. Judit, sisplau. Sí. Amb aquesta adhesió ens correspon als serveis d'assistència tècnica en matèria de joventut. En general aprovem l'acompanyament i el suport a altres municipis en quant a la diagnosi, els dissenys, les avaluacions de totes les activitats i polítiques municipals de joventut que es fan amb els ajuntaments que formen el Consell Comarcal. I entre moltes de les accions s'inclouen les que fem a dia d'avui en els municipis de la comarca, com per exemple pot ser el bus nit de Fires de Girona, que està mancomunat per Fires de Girona, el programa Connexions que fem als instituts de Quart, Aigua Viva i Fornells, on es troben els professionals de joventut compartits que tenim, adoptar, com fem cada any, de la nostra experiència com a la tècnica que tenim, la Marta Angelats, que va a l'Expo Jove doncs, a compartir els seus coneixements, el concurs de talent del Gironès, activitats de lleure, formació, entre d'altres. Per tant, es proposa al ple de la corporació, en primer lloc, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Vilablareig en aquest pla de serveis d'assistència tècnica en matèria de joventut als municipis de la comarca del Gironès. En segon, comunicar aquest acord al Consell Comarcal del Gironès. I tercer, escoltar l'alcaldessa a la presidència a l'Ajuntament de Vilablareig per la signatura de quants dels documents que siguin necessaris per aquest acord. Perfecte, Maribel. Sí, Anna. Passem al punt número 9, que és la proposta d'acord d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vilablareig i el Consorci de Transport Públic de l'àrea de Girona, l'Autoritat Territorial de Mobilitat per la venda, recàrrega i bonificació de títols de transports integrats. Aquí, bàsicament, el que hem fet és millorar el sistema que teníem actualment de les targetes del bus amb l'ATM i hem ampliat pel que fa als joves la possibilitat que puguin accedir-hi fins a 25 anys. Llavors, això és el que portem avui a aprovació. Maribel? Sí, sí. Mariona? Sí. D'acord. Passem al punt número 10. Aprovació de l'adhesió de l'Ajuntament de Vilablareig al Codi Ètic de Conducta i en la contractació pública aprovat pel Govern de la Generalitat de Catalunya, segons el Acord de Govern 226-2023. Jofre, sisplau. Sí, el que fem aquí és justament el que diu el titular, que és que complim un acord de Govern de la Generalitat de Catalunya, ens adherim a aquest Codi Ètic i de Conducta en contractació pública, que el que fa és substituir un que estava vigent el 2014, que es deia Codi de Principis i Conductes Recomanables. I, bueno, si bé comentar que és un codi imprescindible per aprovar per nosaltres per poder optar a les subvencions de la Generalitat de Catalunya, si bé aquest codi és de caràcter preventiu i limitador i ens articula un sistema de garanties per mitjà de dos canals, els quals nosaltres, qualsevol persona, pot adreçar-se per qüestions ètiques que ens puguin plantejar. A més, creu un sistema de seguiment i avaluació per garantir-ne l'eficàcia i com a Ajuntament també ens demana que facilitem l'accés a la ciutadania al canal de consultes mitjançant el qual un enllaç a la pàgina web per posar quins tipus de contractació pública estem oferint, cosa que ja tenim habilitada. Perfecte, gràcies. Maribel? Sí. Mariona? Sí. Passem al punt número 11, que és l'aprovació de l'adhesió a l'acord del Govern de la Generalitat
2022/60, de 5 d'abril, de l'aplicació de Catalunya de les mesures excepcionals en matèria de revisió de preus en els contractes públics d'obres, que va estar publicat al DOC en data 7 d'abril del 2022. Aquí, bàsicament, és fer que sigui aplicable el sistema extraordinari de revisió de preus regulat al Reial Decret Llei 2022 de 1 de març de mesures per la millora de la sostenibilitat del transport de mercaderies per carretera i del funcionament de la cadena logística als contractes d'obres de l'Ajuntament de Vilablareix sempre que es donin les circumstàncies i requisits per la seva aplicació. Perdoneu, per la seva aplicació. Maribel? Sí. Mariona? Sí. Va. Continuem el número 12. Proposta d'aprovació de la instrucció de funcionament del sistema intern d'alerta CIA de l'Ajuntament de Vilablareix. Bé, d'aquí, d'acord amb tots, és un sistema intern d'alertes que respon a la voluntat de l'Ajuntament d'impulsar polítiques de foment del bon govern i de millora de la qualitat democràtica de les institucions a l'empara dels sistemes d'integritat institucional. I per això ho portem a aprovació al ple. Arriba? Sí. Mariona? Sí. Va. Un segon. Va. Passem al punt número 13, que és la proposta d'acord d'aprovació de la pròrroga del Pla Local de Joventut 21-23. Judit, sisplau. Sí, portem a aprovació la pròrroga d'un any més. El vam aprovar el del 2020 al 2023, llavors el prorroguem aquest 2024. Aquest document recull l'anàlisi de la realitat juvenil del municipi i la proposta de les actuacions que es volen fer en els 5 eixos principals: el d'ocupació, formació, salut, habitatge, cultura i oci. Proposem aquesta pròrroga que ens permet també continuar amb les actuacions que estem fent durant l'any en ocupació, formació, salut, cultura i oci, i a més continuar treballant en les polítiques d'habitatge que estem donant a terme ara amb els pisos de protecció oficial. Per aquest motiu, doncs, en primer lloc aprovem la pròrroga del Pla Local de Joventut del 2023, fins a l'aprovació del nou Pla 25-28, que aquest té en compte el Pla Nacional de Joventut, i comunicar aquest acord a la Generalitat de Catalunya. Perfecte, gràcies. Maribel? Mariona? Doncs no hi estem d'acord. D'acord. Creiem que la realitat del jovent de Vilablareig ha canviat, i més després d'haver passat la pandèmia. Quan es va aprovar aquest pla va ser el 2019, no? Encara no hi havia la pandèmia. A més, a banda d'això, l'increment de la població ha fet que també hi hagi una diversitat i nens i joves que han vingut d'altres municipis, i creiem que s'hauria de fer l'esforç, ja que tenim també els recursos necessaris a l'Ajuntament, doncs per actualitzar aquest any. Va. Fas alguna proposta concreta respecte a això? No t'he presentat cap proposta. D'acord. Sí, sí. No, el que et dic és que jo no estem d'acord amb el municipal, i el que ens agradaria és que en redactéssim un, vosaltres, ja que disposeu dels serveis tècnics de l'Ajuntament, no?, per redactar-lo. D'acord. Consta. Alguna... Va. Passem al següent punt. Punt número 14, que és la proposta d'aprovació del nomenament de representants de la corporació als òrgans col·legiats. Anna, sisplau. Sí. Formar part de l'Associació de Municipis de Porta a Porta ens va servir en els inicis del 2013 per conèixer els diversos models de Porta a Porta que existien llavors i crear el model que volíem nosaltres per aquí, per Vilablareig. Durant aquests anys ens ha servit per resoldre dubtes, per intercanviar informació, experiències i amb altres municipis associats. I llavors també ens permet poder comprar cubells i bosses compostables a un preu més econòmic a través d'aquest acord amb l'associació. Perfecte. Molt bé. Bé, nosaltres ja sabeu que el Porta a Porta no és pas la nostra passió, llavors ens estem... Va, a favor. A favor. Va, passem al punt número 15. Proposta d'aprovació inicial de l'ordenança reguladora de les mesures aplicables de l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua en situació de sequera de Vilablareig. Anna, sisplau. S'ha fet l'ordenança adaptada al model d'ordenança redactada per la Generalitat. Aquesta ordenança contempla tot un seguit de mesures per regular l'ús d'aigua, per tal de garantir el servei públic d'abastament i distribució d'aigua potable i fomentar l'estalvi en el consum d'aigua en situació de sequera per cada un dels escenaris d'alerta, d'excepcionalitat i emergència. També inclou un article d'infraccions, lleus, greus i molt greus, i les sancions previstes a cada una d'aquestes infraccions. Va, perfecte. Maribel, per favor? Sí. Mariona? Molt bé.
Punt número 16. Proposta d'acord d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Administració de la Generalitat de Catalunya mitjançant el Departament de Territori, l'Ajuntament de Salt, l'Ajuntament de Vilablareig i l'Ajuntament de Girona en relació amb l'execució de les obres de modificació del nus de l'eix de la comarcal 65, la reposició a l'Ajuntament de Girona dels accessos afectats per les mateixes i el canvi de titularitat a favor de l'Administració de la Generalitat del tram de l'eix de la C65, comprès entre l'enllaç de l'AP7 i l'antiga carretera nacional 2. Pau, sisplau. Bé, ens adrim en aquest conveni que es redacta en part del desenvolupament del que diuen el sector sud, que és el sector, són els terrenys que hi ha al nord de la C65, que pràcticament tot és sal. Hi ha una petita part de Girona i una part de Vilablareig, que és bàsicament, per, sobretot, el desenvolupament del Trueta, val? Més tot un conjunt d'activitats. Aquest conveni, el que ve a dir, es fa amb el Departament de Carretera, amb la Generalitat, per poder resoldre els problemes de mobilitat que tenim a la C65, en aquella zona, que ara s'han fet unes obres, però amb tot aquest desenvolupament encara hi haurà molta més intensitat de vehicles. Llavors, això s'ha de... S'han fet ja uns estudis de què costaria arreglar aquests accessos. Estem parlant d'una inversió de més de 15 milions d'euros, que costarà, dels quals la Generalitat n'assumirà pràcticament el 85%, i el restant s'imputarà en aquests sectors que es desenvolupen. O sigui, aquests terrenys que es desenvolupen, els diferents sectors són els que afrontaran aquest cost, que serà sobre els 2.750.000 euros, és el que està estimat. No? Llavors, ens adherim en aquest conveni perquè estem d'acord amb aquest desenvolupament, i que l'Ajuntament, a través d'aquests instruments de planejament, posarem a disposició de la Generalitat els terrenys per poder executar aquestes obres. Vale. Una pregunta, quin benefici ens aportarà Vilablareig? Bueno, és en el marc del desenvolupament dels sectors, per tant, el benefici del que és el desenvolupament urbanístic és el que ens aporta a nosaltres. Sense aquesta inversió, o sigui, si tots aquests terrenys haguessin de suportar aquesta inversió, probablement no es podria desenvolupar, perquè bueno, és tan elevada que, llavors, com que és un sistema general, el que vol el departament és que no tot repercuteix en ells, sinó en els sectors. Llavors, el que ens diuen nosaltres és el desenvolupament que es fa allà, el desenvolupament urbanístic. Sí, vale. A favor? Sí. Mariona, també. Vale. Punt número 17. Aprovar l'expedient i el plec de clàusules administratives particulars per tal de procedir a l'alienació mitjançant concurs públic de finques patrimonials. Bé, sabeu que ja anteriorment havíem tret aquestes parcel·les i no va haver-hi ningú que es presentés. Tornem a treure aquestes tres parcel·les per poder vendre i és el que portem a concurs. Avui al ple. Maribel? Sí. Mariona? Sí. Vale. Vale. I ja passem a la proposta de moció que presenta el grup municipal Junts per Vilablareig per millorar la seguretat i minimitzar l'impacte acústic i ambiental generat per l'alt nivell de circulació del carrer Baser i en especial el tram que va dels números 121 a 141. Sí, Anna? Atès que el carrer Baset existeix en l'actualitat una problemàtica en matèria de circulació, a conseqüència, entre d'altres factors, de ser una artèria circulatòria del municipi, tanmateix, en aquest punt en concret, es barreja la zona residencial amb la zona comercial i industrial, fet que provoca que hi hagi un volum elevat de circulació de camions de gran pesatge, camionetes, furgonetes i alhora vehicles particulars, entre d'altres. En concret, els problemes que s'hi han detectat són els següents. El volum de circulació de vehicles, camions de gran pesatge, camionetes i furgonetes, que causen un impacte acústic i ambiental a la zona residencial del tram indicat, perjudicant així la qualitat de vida i el descans dels veïns i veïnes que hi viuen. Els camions i camionetes s'aparquen als laterals en lloc massa petit per ells, envaint el carril de circulació i, al contrari, també, fet que genera que els vehicles que circulen hagin d'ocupar la via contrària per passar. Circulació a una velocitat excessiva amb el risc que comporta, tant pels vehicles com per les persones que surten i entren dels habitatges amb cotxe, a cotxe o a peu. Pintura relativa a la senyalització horitzontal urbana desgastada.
Paviment d'asfalt en estat de deteriorament degut al pas de camions de gran pesatge i voreres en mal estat degut al mal ús per part dels vehicles, amb el perjudici que comporta per als vehicles i vianants. Remolcs aparcats sense tractora i alt volum de circulació de patinets i bicicletes davant l'absència d'un carrer o bicicleta. Adjuntem com a annex d'aquesta moció tall d'exemple un resum de fotografies que recull la descripció de la problemàtica actual i també sol·licitem que sigui reproduït públicament el vídeo que també us vam entregar amb un llapis de memòria, que si vols, bueno, després es pot reproduir. És per tot això exposat i amb l'objectiu de millorar la seguretat i minimitzar l'impacte acústic i ambiental generat per l'alt nivell de circulació del carrer Raset i l'especial del tram que va dels números 121-141, des del grup municipal de Junts per Vilablareig proposem a aquest ple l'aprovació dels següents acords. Primer, instar l'Ajuntament de Vilablareig a trobar una solució per tal de millorar la seguretat i minimitzar l'impacte acústic i ambiental general per l'alt nivell de circulació del carrer Raset i en especial del tram que va dels números 121-141, tenint en compte les problemàtiques que s'exposen a la part expositiva i les propostes que reprodueixen a continuació, sense perjudici que el govern municipal n'incorpori de noves. Limitar la circulació dels camions de gran pesatge i camionetes en aquest tram, indicat al carrer Raset, que causa un impacte acústic i ambiental a la zona residencial i que perjudica la qualitat de vida i el descans dels veïns i veïnes que hi viuen, buscant una circulació alternativa. Prohibir els camions i camionetes que s'aparquin als laterals, sempre que envaeixin la zona de circulació. Instal·lar mesures per reduir la velocitat dels vehicles. Pintar la senyalització horitzontal urbana desgastada i, si convé, incorporar noves senyalitzacions. Controlar l'aparcament del remor sense tractora. Conservar l'asfaltatge del carrer i voreres per garantir el seu correcte funcionament. I estudiar la necessitat d'establir un sol sentit de circulació del carrer, fent possible així combinar la zona residencial amb la zona industrial i comercial. I per últim punt i segon, instar el govern municipal a convocar els veïns i veïnes afectats per tal de fomentar la participació ciutadana i de les parts afectades. Podem reproduir el vídeo, sisplau? Sí? Sí? Gràcies. Gràcies. Nosaltres ens abstenim perquè amb alguns punts que es planteja la moció hi estem completament d'acord i amb altres doncs, no hi donem suport. No? Per exemple, els punts que has comentat abans, per exemple, de limitar la circulació als camions de gran pesatge, bé, nosaltres o sigui, hem de tenir en compte que és un carrer que té de perímetre la zona residencial amb la zona industrial i llavors la problemàtica del carrer bàsicament és aquesta, no? L'activitat econòmica de les naus. Amb la zona residencial del davant hem de tenir en compte que són naus que són en aquesta zona industrial de fa més de 50 anys i nosaltres tots limitar la circulació de camions i camionetes de gran tonatge en aquest carrer creiem que no és el més convenient. I això lligat al punt d'estudiar fer el carrer en un sol sentit. El pla de mobilitat ja ho va estudiar i nosaltres creiem que dos dels carrers més importants del nostre polígon industrial són el carrer Josep per una banda i per l'altra banda el carrer Güell. Val? Llavors, posar el carrer Raset d'un sol sentit, una de les conseqüències que tindria sobretot seria que aquests camions de gran tonatge i furgonetes anessin a parar en gran part a carrers de només residencial, no? Llavors, les conseqüències que tindria aquesta causa segurament serien més perjudicials que beneficis i altres conseqüències, com per exemple els mateixos veïns
que haurien de donar més volta. Amb el cotxe també s'hi anem per a la direcció Girona, direcció a l'Eix. No? L'altre punt, per exemple, de conservar l'asfaltatge del carrer, i estem completament d'acord, o sigui, hem de tenir en compte que, degut a les noves construccions, hi ha rases en el mateix asfalt degut a aquestes noves construccions, i per altra banda nosaltres tenim pendent el projecte de reasfaltatge dels carrers del poble. Nosaltres ens estem esperant que es disminueixi gran part del moviment de construcció que hi ha al poble, no? I després, diguem, aquest projecte fet, mirar les prioritats, perquè, per exemple, tenim carrers al poble, ara que no hi ha el carrer Montfalgàs, per exemple, el carrer Moscarola, que està en un estat també que necessita un reasfaltatge urgent. I, bueno, bàsicament això, no? Estudiar quins carrers del poble tenen aquesta necessitat, prioritzar una mica i estudiar bé doncs, aquests àmbits d'actuació, no només al carrer Raset, sinó a altres carrers del poble que tenim i que també ho necessiten. Altres punts que hi estem completament d'acord i que, de fet, revisarem són la senyalització horitzontal i vertical del carrer, repassarem la senyalització de la velocitat, perquè quedi clara, la velocitat de 30 km per hora, tot i tenir dos ressalts a la mateixa zona, a mig llarg termini veurem si cal doncs, un pas elevat en aquell tram per reduir la velocitat i bé, repassarem la pintura també de la senyalització horitzontal i també, com heu comentat, prohibirem l'estacionament de camions i furgonetes en aquest tram del carrer Raset, perquè com bé es veu el vídeo també dificulten l'accés i fan que el carrer es torni d'un sentit en algun punt que hi ha càrrega i descàrrega o algun camió es pressionen allà i fan doncs, aquesta perillositat que hem vist i establirem això, doncs, senyals de trànsit que prohibeixin aquest estacionament, sobretot els camions i camionetes que tenen una amplada major de la que s'hauria de permetre. No? I també avisarem a Mossos doncs, perquè hi passi i puguin fer aquests avisos, perquè moltes vegades, i també veïns de la zona ens han comentat, que els camions doncs, aprofiten per fer carrer i descàrrega i bé, intentar pacificar d'alguna manera doncs, aquest carrer. No? I un cop apliquem aquestes mesures, doncs, si veiem que no funcionen i que continuem amb la mateixa problemàtica, doncs, fer un següent pas i estudiar juntament els serveis tècnics, doncs, com podem anar més enllà, no? Però jo crec que, bueno, haurem de veure si funciona aquestes mesures que portem o no. No has dit res referent a l'aparcament del remolc sense tractora. Sí. Això passa molt davant del camp de futbol. Si estan firaires... Això en breu es traurà. Ara es farà... s'encarregarà un pintat horitzontal amb aparcament. Amb bateria de vehicles i, per tant, anul·larem l'aparcament de tractors d'allà. Tot i que el pla que es va desenvolupar, com que és la zona límit amb el sector industrial, es va estudiar perquè allà s'hi perquessin tractores. Molt bé. Puc dir una cosa? Sí. Doncs celebro realment que us comprometeu públicament. Ens agradaria que aprovéssiu la moció, evidentment, no? Que us comprometeu públicament a arranjar totes aquestes coses perquè realment hi en teniu coneixement i l'alcaldessa en té coneixement perquè els veïns han presentat queixes oficialment. Hi ha gent que ho està passant molt malament, no pot descansar per al pas aquest de vehicles i tot. És un tema que s'ha d'estudiar. Celebro que hi hagi mesures que us comprometeu a executar-les i tot i així hi haurà un gran recurs de millora per millorar el tema del descans dels veïns en aquesta zona. I en som responsables. Sí, jo estic a favor perquè ja en un darrer ple de fa temps ja vaig portar aquesta problemàtica. Molt bé. Perfecte. Passem al punt 19, que són acords d'urgència, que tenim un acord d'urgència i que primer haurem de trobar el fet de passar-lo avui per ple, per hivern. Mariona? Sí. Sí.
Val. Té a veure amb aprovar la 14a certificació de l'obra d'equipaments culturals del sector del Perelló i Can Pere Màrtir, tercera fase, Biblioteca Sala Polivalent, per import de 529.000 euros, 407.54, a favor de l'entitat Artífex Infraestructures SLU. Atès que l'import de la factura és un import superior i no es pot aprovar per Junta de Govern Local, la passem avui per ple per aprovar-la. D'acord? Nosaltres votem en contra perquè no volem. D'acord. Mariona? Sí. D'acord. Molt bé. I bé, hi havia un tema informatiu de temes de pisos, Judit, sí. Aquí a l'apartat de plecs i preguntes m'agradaria actualitzar una miqueta en quina situació ens trobem en el nivell d'habitatge de protecció oficial. Com sabeu, es va publicar el BOP el 27 de novembre, junt amb l'Agència de l'Habitatge, que quan ens van notificar que ja havien resolt totes les sol·licituds, doncs vam accelerar el tràmit per publicar-ho al BOP. I un mes més tard, fins al 27 de desembre, han tingut temps per presentar la documentació aquí a l'Ajuntament. Informar-vos que s'han rebut 53 sol·licituds, de les quals s'han fet 19 requeriments. Quan s'envia un requeriment, cal estar amatent 10 dies, perquè tenen fins a 10 dies hàbils per obrir-lo. I llavors, un cop l'obren, tenen 10 dies per solucionar aquest requeriment. Llavors, d'aquests 19 requeriments n'han contestat 9, en tenim 10 dependents, dels quals 4 no compleixen els requisits de les bases perquè no s'han empadronat a Vilablareig, per tant, aquests 4 ja no es podran presentar. I estem pendents de l'últim dia a presentar la documentació requerida, que és el 25, que és el dijous vinent. Val? De moment en tindríem 44 de vàlides si aquestes 6 s'acaben resolent. Llavors, convocarem una comissió d'habitatge la setmana vinent, perquè ja tenim les puntuacions, ja tenim els llistats. Llavors, el dia 25, que és el dia que s'acaba, bueno, que té l'últim requeriment per contestar, convocarem la comissió d'habitatge per ja fer públics els resultats. Val? Fins aquí. Perfecte. Ja ho compartirem més endavant. Vale. Vale, passem ja a l'últim punt, precs i preguntes. Sí, jo tinc unes quantes coses. Bueno, primer de tot us vull agrair la poda del passeig Catalunya, que li vaig enviar amb en Marc i ja he passat avui per allà, està fet, perquè clar, estava en mal estat i es podria haver fet mal a algú. Doncs gràcies, eh? I gràcies a tu per tu, també. Sí, clar, jo en qualsevol cosa que veig... Això ens ajuda moltíssim. Després una altra cosa, com sempre, jo pregunto pel supermercat, perquè, clar, m'arriben d'aquí i d'allà, que ja està fet. Què, el supermercat, Pau? Supermercat? Com està? Supermercat, ells ja tenen llicència. Ja tenen llicència? Sí. O sigui, llavors, tenen la llicència. Ells han de fer, sí, ells ara presentaran l'executiu i començaran, ens van dir, teòricament... Finals de febrer. Finals de febrer. Vale. És que havia escoltat algo, però ja no sé si és. Però encara no han presentat l'executiu, per tant, aquesta data... L'executiu, hi ha algunes coses que han d'ajustar i volen modificar, i estan parlant amb els tècnics, a veure si ho podem fer, i ja començaran. Vale. Sí, això ja... Vale, ja d'endavant. Després, una altra cosa. Els veïns del carrer Marroc, el nombre 29, 31, 37, 39, 45, no sé si us van portar, que tenen molts de problemes amb l'arbre. Jo us he portat unes fotos perquè se'ls mengen els cables, ja no és la primera vegada que ho porto, ja ho vaig portar anteriorment en un darrer ple i es queden sense terra, sense internet i tot. Us he portat una foto, si voleu passar-les, quan he portat 3 o 4 fotos, perquè veieu com queden els cables de les rates. I ja si podeu fer alguna cosa. Eh? No, doncs mira que va haver algú que va parlar. Aquí va parlar. Carrer Marroc. El carrer Marroc, els nombres que us he dit. I clar, vull dir, ja no és la primera vegada que passa, clar. Aquest Nadal es van quedar sense tele, sense telèfon i que ja està falta d'anar-hi, no sé. Buscar una solució, alguna actuació... És cert. Què? És cert, perquè... Aquí... No em dubto gens, Maribel, però... un dia hi havia els bombers i em vaig acostar allà i hi havia una veïna que li havia passat i els havien entrat a dintre la caixa que tenien en el carrer. Sí, estan tots mossegats. I vas quedar... Però pensava que havia sigut un fet puntual. No, ja, no és la primera vegada que passa. Jo en un darrer ple, no sé.
ho vaig portar també, que hi havia aquesta problemàtica, i més ara amb la sequera, clar, hi ha rates, n'hi ha. Vale. És ben bé la zona del Passeig Catalunya, no? No, no, Catalunya... sí, bueno, Passeig Catalunya, que era Marroc, els números que se m'han deixat de 29, 31, 37, 39, 45, són els que més aviat... 37, i més? 29, 31, 37, 39 i 45. Va. D'acord. No, això ho avisarem, sí, perquè a serveis tècnics, a veure... Sí. I després, per últim, m'han informat que a la Casa de Colònies han portat nenes. Sí. Segons ens han dit que venen de Calella i que eren una mica problemàtics. Després tenim entès que l'Ajuntament és qui perd la llicència, que la Generalitat paga per aquests... Bé, bueno, és que vull una mica d'informació de si és cert, si no és cert... T'explico. Com ha anat... I tant, i tant, t'explico. Abans de Nadal ens va venir aquí a l'Ajuntament el que és el llogater de la Casa de Colònies i va venir per informar, cosa que li vaig agrair moltíssim, va venir per informar doncs, de que tenia pensat fer un conveni amb la DGAIA, que és la Direcció General d'Atenció a la Infància, per poder tenir en aquest equipament, bueno, en aquesta Casa de Colònies, poder tenir, perquè ell normalment en aquesta Casa de Colònies puntualment hi tenia usuaris que hi anaven, no? Gent de les escoles i així, i li interessava poder fer un conveni amb la Generalitat per poder, bueno, per poder acollir doncs, aquests nanos, no? Que a més venen d'una fundació, que és Fundació Intres, val? Que de fet són menors i que estan tutelats per la DGAIA. Vale? Llavors, bé, jo li vaig agrair moltíssim que vingués aquí a informar, però evidentment ell, això és una cosa privada, amb la qual ell ha fet aquesta gestió i ja està. I ens van comunicar que el dilluns començaven estant aquí. Val? Llavors, nosaltres què vam fer des d'aquí, des de l'Ajuntament? D'una banda, vàrem estar mirant el tema perquè sabíem que més o menys venien doncs, entre 30... Van vinguent. És que venen, fan un estudi de la situació de la persona i llavors, en funció de la situació, o el retornen amb un altre recurs, perquè aquest també és un recurs temporal, no és una cosa definitiva. Vale? Llavors, ens vam posar en contacte amb el consultori de salut per informar-los que hi havia aquí pues, un grup de persones que vindrien i perquè es preparessin, d'alguna manera, doncs, per totes les condicions, no? Per poder-los atendre. També internament aquí a l'Ajuntament hem estat mirant a veure tot el tema perquè s'haurà de veure doncs, si cal fer un empadronament, veure què és el que... Sí, jo també tinc entès que estan empadronats. Bé, jo no, que m'han arribat, no? Inclús m'havien dit que aquests nens ja havien estat aquí. Potser fa... Jo diria abans de la pandèmia, t'ho dic així. Potser fa 3 anys, t'ho dic de memòria, més o menys. Varen haver-hi un grup també de persones aquí i crec recordar que no érem per la mateixa entitat, que era una altra entitat, vale? I llavors en aquell moment, com farem ara, vàrem reunir també amb els veïns per poder-los informar, més que res perquè no s'estranyin. No, o sigui, informar-los perquè entenc que com a veïns comences a veure que hi ha un moviment no? De gent que habitualment no veus, doncs vam dir, home, doncs és important poder fer una reunió amb els veïns i no només, o sigui, farem la reunió amb els veïns i vindrà la directora general la directora territorial de Girona, l'Elga Noé, que és qui gestiona tot això de la Generalitat, juntament amb els responsables i possiblement pugui venir algun nano que hagi fet un procés d'aquests d'inserció. No? Són nanos que són menors d'edat, són nanos que, bueno, hi ha una situació de patiment important, val? I llavors també, de cara a la setmana que ve, com habitualment fem, cada 3 mesos tenim una reunió amb en Carles Aparicio, que és de Mossos d'Esquadra, i tenim una reunió de seguiment, com fem sempre, cada 3 mesos, i bueno, una mica doncs, també doncs, per valorar. Sí que és cert, i també us he de dir, que avui he rebut 2 incidències respecte a la Casa de Colònies, però eren incidències internes que han tingut que, de fet, l'altra vegada que varen venir aquí aquell grup de nanos, les incidències que hi van haver, sí, però també van ser internes. Vull dir que van ser incidències que tenien a veure
amb, bueno, per exemple, aquestes dues incidències que hi ha hagut, ha tingut a veure doncs, amb dificultat de... Són nanos que a vegades poden presentar algun problema a nivell de salut mental o algun tipus d'addicció i que poden tenir enfrontaments amb els mateixos monitors del centre. No? Llavors, les dues incidències que hi ha hagut han sigut en aquest sentit i, evidentment, nosaltres estarem atents, però bé, nosaltres, ja t'he dit, estem aquí ara mateix. Bueno, jo, segons tinc entès, l'última vegada, no sé si eren aquests o altres, van entrar dos cases del disseminat. Això és el que m'han dit, que van entrar a dues cases, que els van trobar dintre. Sí. Jo s'ho m'ho he dit. El que pot passar aquí és que si no es va presentar denúncia d'això, bueno, això ja no ho sé. Si no es va presentar, o sigui, pot ser que hagi passat incident. Si passa un incident i no es denuncia, clar, jo, a mi no m'arriba això com a, saps? I pot ser, que hagi passat això. Clar, i està una mica la problemàtica després de que també diuen que venen de Calella, que a Calella van portar problemes, clar, s'està una mica al cas. I nosaltres, sí. I nosaltres pensàvem que l'Ajuntament donava llicència. No, no, no és que es vingui imposat. És com si tu a casa teva, jo a casa teva no et puc venir a dir, doncs és el mateix, aquí hi ha la Casa de Colònies i ells han fet un conveni amb la Generalitat. Evidentment, nosaltres des d'aquí estarem atents, evidentment. Val? Però nosaltres, bé, d'entrada, la situació que tenim doncs, és aquesta. Val? Jo sí que li vaig agrair moltíssim a la persona que ho va fer de que vingués a comunicar-ho, perquè penso que, bueno, és, però a partir d'aquí, doncs, ell com a privat doncs, pot comunicar-ho a qui vulgui. Ja. Que queden en 30, no? 30. Jo crec que ara n'hi ha 40, vale? i que hi ha, hi pot haver-hi fluctuació, perquè és el que t'he dit, fan un estudi diagnòstic, és a dir, quan venen aquest primer han de veure si són menors o no, perquè a vegades hi ha gent que vol passar per menors i no ho són. Llavors els fan la prova que hi ha el jutjat del Canell, bueno, hi ha tota una sèrie de tràmits que s'han de fer, hi ha persones que poden retornar, hi ha persones que... Depèn de la situació de cadascú. Però aquí ja hi ha els professionals, perquè la Fundació ja són especialitzats en el tema i, a més, aquí hi ha un factor molt important, i és que la DGAIA són tutors, és a dir, són tutors d'aquests nanos, per tant, tenen la màxima responsabilitat d'aquests nanos. I per part de l'Ajuntament ja ens encarregarem també de que les coses estiguin ben lligades. I l'important és que el dilluns aquí tindrem la directora territorial de Girona, que per poder informar de tot el que passa. Que és aquí ens trobem amb aquesta situació. De tota manera, no sé, per coses que puguin sortir, i són coses que volem explicar als veïns també, no? Que no seran nanos que vindran escolaritzats, no, perquè són nanos que necessiten recursos especials. I són nanos que nosaltres aquí a la població, pel tipus de població que nosaltres tenim aquí en el poble, és més fàcil que trobin un recurs per trobar temes d'alfabetització i tot això a Salt, que ja l'estan buscant, perquè per tipus de col·lectius doncs, és més fàcil que hi hagi aquests recursos i ja estan, des de la Fundació ja estan treballant amb aquests recursos per això. Per tant, estem aquí. Vale? Gràcies. Alguna cosa més? També allò dels pisos ja m'he informat. Sí, això ara aviat farem l'adjudicació. Sí. Mariona. No, sí, seguint amb aquest tema, justament, no, el que ens plantegem des del grup municipal de Junts és que, siguem coneixedors de que hi va haver diverses incidències i problemes de convivència a la darrera estada dels menors, vostè ha dit, l'equip de govern, ho deixarem tot ben lligat, no? Però com ho deixarà ben lligat? El que jo li pregunto a l'alcaldessa és que l'equip de govern, quines mesures addicionals a les que no es van prendre fa 3 anys i va haver-hi aquests... És que no n'hi van haver. Problemàtiques a el que és en el municipi. No ens consta que hi hagi hagut cap denúncia. Les problemàtiques que van haver van ser internes. Per coneixedora d'aquests serveis, a més, són persones que estan com molt desarrelades, hi ha una dificultat molt gran de situació,
de poder contextualitzar les coses. Llavors, són persones que tenen una dificultat molt gran i a vegades doncs, es reboten agressivament i molt sobre els seus cuidadors principals. I això fa doncs, que s'hagi de trucar bastant als Mossos, que això sigui una situació perquè a vegades hi ha agressions físiques en els cuidadors. Sabem que hi ha aquesta situació. És aquest tipus de recurs que hi ha aquí. Però torno a dir, l'Ajuntament, com a Ajuntament, l'únic que podem fer és estar molt atents, farem les coordinacions que facin falta, tant amb Salut com amb el mateix la Fundació Intres, que és qui gestiona aquest servei. Des del primer moment també es va posar en contacte amb nosaltres i estarem, doncs, en estat d'alerta. És que no ho podem fer més des d'aquí. Jo crec que sí que podríem fer més i podríem buscar algunes mesures, sobretot per evitar les incidències, que li torno a repetir que sí que n'hi va haver, i si no, bueno, és que té contacte amb Mossos i va haver incidències durant l'estada dels menors. Repeteixo. No és que les internes no és que no em preocupin, és que a mi em preocupa tothom. Però primer, qui em preocupa són els veïns i veïnes de Vilablareig. Estem totalment d'acord. Doncs, llavors, això que pugui passar allà dintre em sembla, ostres, també com a la societat també em preocupa i també empatitzo amb les persones vulnerables, amb el que sigui. Però el que em preocupa són els veïns i veïnes de Vilablareig. I si un veí o una veïna, encara que sigui un, té un problema i té por, no? Doncs hi ha de ser-hi. Jo no... Bé... Que pugui repetir-se, s'han de posar mesures i llavors també li dic a l'alcaldessa, vostè és coneixedora que serveis territorials, això ja li ha posat en coneixement de fa temps que venien i que hi havia aquesta estada on de nou una acollida. Ha d'esperar avui l'Ajuntament a trucar als veïns de la zona, quan ja hi són de tota la setmana, i generar una rumorologia, i generar un bum-bum... No! Ostres, si vostè ja sap que hi ha hagut incidències, jo crec que el més correcte és dirigir-se als veïns afectats de les zones de la darrera vegada i fer aquesta reunió que ho proposa per dilluns, sí. Però haver-la fet prèviament. Així s'evitaria... Estem parlant una altra vegada de comptar amb els veïns i de posar els veïns i les veïnes de Vilablareig al centre dels problemes. Estic totalment d'acord. L'Ajuntament ha de vetllar per això. Et diré una cosa, Mariona. Aquesta reunió fa molt de temps que l'estem treballant i consensuant dates per poder-la fer. No és una qüestió, d'acord? Fa molts dies que estem intentant, que és més fàcil, poder lligar les dates de tothom que ha d'assistir a la reunió. I el dia que podia ser era el dilluns, d'acord? Llavors, tens raó, tant de bo ho haguéssim pogut fer. Hi havia el Nadal, començava la gent, la persona que hi havia nova, o sigui, la persona responsable que hi ha en el centre de menors és una persona substituta, hem hagut de dir aquesta reunió està convocada per dilluns. A vegades les coses, comparteixo plenament, i fa temps que vam dir és important fer aquesta reunió, com hem fet sempre, siguin transparents, parlant amb els veïns, explicant el que hi ha, sobretot per això, perquè no es creen falses expectatives de coses que potser es creen i no són. I per això volem que vinguin els de la Fundació Intres a explicar el projecte, que vingui, que esteu convidats a venir, evidentment. Jo li proposo que sigui una reunió oberta a tot el poble, evidentment, inclús. O sigui, que la pugui explicar a tothom i tothom pugui traslladar-li les inquietuds que té. Nosaltres farem aquesta reunió el dilluns a les 7 de la tarda, aquí, i hem convidat els veïns que són més propers i si qualsevol persona té l'accés per poder venir a parlar amb mi i per poder-ho explicar. No hi ha cap problema d'això, segur. Estem d'acord, els veïns són el més important. Sí, doncs a veure si us comencem a tenir en compte, perquè amb la ciutat esportiva també va passar el mateix. Una filtració al diari i els veïns es van enterar que hi havia una cosa aquí i s'estava coent de no sé quant de temps. No, ostres, no, sí, és veritat, és una manera. Ostres, posem-ho, el primer són els veïns i les veïnes. Volies dir alguna cosa? Encara no he acabat, alcaldessa. Ah, perdó. Els primers són els veïns i les veïnes. D'acord. I llavors l'informació... O sigui, l'Ajuntament ha de vetllar per aquests interessos. Sobretot explicar i estar al seu costat. I a vegades s'eviten doncs, moltes de les problemàtiques que ens hem trobat. Són maneres de veure. D'acord. Perfecte. Vull dir, estan de portes obertes, aquesta gent? Surten com sí, volen, entren com volen. O sigui, en principi, no és un centre de règim tancat. Val? No és un centre de règim tancat. Val? El que passa que sí que els hi posen uns horaris de funcionament perquè poca estructura tenen com perquè puguin
fer el que vulgui. Val? I llavors els hi posen un horari d'arribada, val? I això. Però no és un centre de règim tancat com pot ser el de Montilivi. No. No, no, és un centre obert amb monitors que hi ha. Sí, sí, sí. Quan surten, surten sols, no? No surten amb monitors. Tant de tant no t'ho puc dir. O sigui, no, perquè jo m'imagino que sortiran acompanyats perquè no saben on van, perquè fa 4 dies que són aquí. I a part, vaja, però això és una reflexió que faig jo, eh? Però bé, per això, totes les preguntes que puguin haver-hi o així, vull dir, hi ha l'opció, doncs... Ens ho sabrem, no? Sí, sí, sí. Perfecte. Molt bé. Tenim més preguntes. Hi ha una altra, sí, una altra cosa que voldria dir... Volíem plantejar 2 preguntes sobre la possible instal·lació de la ciutat esportiva del Girona Futbol Club. Alcaldessa, sabeu quin és el plan d'execució de la fase 1? I després, si malauradament, degut als moments climàtics que estem vivint, com preveieu el tema de reg? Serà amb aigües pròpies de pou o serà per aigües regenerades? O com preveieu això? A veure, la fase 1... com bé sabeu, disposa d'autorització d'urbanisme des de... El 22 de novembre. Des de final d'any. Vale? Llavors, ells ara han entrat al projecte executiu, perquè la llicència urbanística la donen l'Ajuntament. Ells han entrat al projecte i se'ls ha fet un requeriment, han fet correccions, val? Se'ls ha fet un sol requeriment i estan fent correccions. Un dels temes que se'ls ha requerit, per exemple, és el tema. Val? Qualsevol activitat ha de justificar quin consum d'aigua té, val? I estan amb això. Pel que ens han dit ells, ells en principi no ho justificaven, deien que tenien diverses opcions d'on poder regar i se'ls ha dit que havien de concretar. Val? Ells ens havien dit que bueno, una opció era fer pous, una altra opció era una connexió a la xarxa, val? I bueno, concreteu-nos i porteu un certificat de qui sigui, conforme d'on treureu l'aigua, hi ha suficiència de recursos. Val? Pel que sembla, ells han tramitat davant de l'ACA poder fer un pou i treure l'aigua poder fer el reg des de pou. Val? Llavors estan fent... A la finca, crec que sí. Sí, suposo que sí. I estan en tràmit amb aquestes gestions. Val? I pel que sabem, el que m'han dit recentment és que estava en fase d'exposició pública o alguna cosa d'aquestes. Semblava que l'autorització feia endavant. No ho sabem perquè ens ho trobaran ara amb el proper requeriment que els hem fet, a veure si finalment és tot correcte i els donarem la llicència. Però sembla ser que ells fan un balanç amb el consum d'aigua que es feien amb els antics cultius. Val? I amb la nova activitat, val? I ells han justificat que, d'altres coses, el balanç és més baix, el consum d'aigua amb la nova activitat que fer blat de moro. Val? Val. És això. Sí, serà aigua pública, és aigua del canal, diguem-ne, perquè ells no, de canal. No poden de canal, perquè el canal és... El blat de moro és de canal. El blat de moro és de canal, però l'activitat ha cessat. No és una activitat agrícola, per tant, no poden regar de canal. Val? Val? Llavors ells s'han hagut de buscar la vida d'una altra forma i la que estan en prospecció és aquest, el tema dels pous. Val? Vindrà d'aquí. I el calendari continua igual? És a dir, no se sap encara. El calendari, teòricament, el desembre havien d'estar fent els camps. Però... Desembre d'aquest any? No, l'any passat. Però fins que no tinguin tota la documentació correcta i els hem dit que el projecte està ben fet, com tots els que entren aquí, doncs no se'ls hi pot donar llicència. Llavors se'ls va fent els requeriments que toquen. Com a qualsevol, com al supermercat. Esperem que passi com al supermercat i tardi molts anys a muntar. Creieu-me que són molt estrictes. Són molt estrictes amb Cugat, són molt estrictes amb Megamo i són molt estrictes amb Girona. I ens hi troben millor cement o alguna cosa i tothom. Les coses s'han de fer ben fetes. Megamo és una cosa i això és una altra història. Bueno, no, però dic amb tothom, dic que no és perquè el giro, no. Qualsevol se'l digui, se'l digueix el mateix. Només faltaria. Nosaltres teníem una altra pregunta i ja està. D'acord. Perfecte. En el ple del 2 de novembre del 2023, el grup municipal de Junts per Llogarets ja va preguntar-li a l'alcaldessa si tenien previsió de fer alguna actuació en el camí de Sant Roc.
en el seu pas per al cementiri a l'església de Sant Mena. En aquest sentit, voldríem saber quin criteri s'ha seguit per instal·lar la banda rugosa reductora de velocitat, perquè potser s'hauria hagut d'instal·lar més a prop del cementiri, donat que els vehicles baixen amb molta velocitat on hi ha, diguem, la banca de part de la baixada més forta. Volem demanar també, si fos possible, posar alguna senyal vertical més de 30 en el llarg del camí. Ara n'hi ha una, eh? L'han posada una. I posar-la una altra. A la part, diguem, més enllà de la curva de dalt, que és on s'agafa més velocitat, vale? Més o menys, mig quilòmetre, en el qual s'agafa molta velocitat. A la part rugosa està passat al cementiri, entenc, per arribar a Can Mena. Vale? Aquest tros de velocitat és, el diguem, una part perillosa, que és on té el cementiri i on té una miqueta de curva. Va. I llavors s'hauria de demanar o posar més senyalització o mirar si es pot fer d'alguna manera. Bueno, mirarem, no? Perquè això, bueno, en principi... Sí, aquí es va discutir, sí. Vale. Si havia de posar a la curva, o sigui, un cop a la baixada, si havia de posar al mig o si havia de posar a l'arribada a l'església, val? Llavors, el criteri tècnic, els serveis tècnics, va ser posar-lo en el tram de recta, val? Que és allà, teòricament, la gent se'n va a la més, val? Posar-lo allà per fer-los frenar, val? Prou distància, o sigui, a mig de la recta i prou distància perquè no acabin d'accelerar per arribar a l'església. Bueno, no tenim constància que això, en tot cas, si segueix havent-hi problemes, busquem altres solucions. Bueno, és una proposta, eh? Sí, sí, que pugui estar més avançada cap al cementiri perquè on es perd visibilitat. Bueno, els veïns, el que havia dit, algun problema és perquè precisament pel camí del cementiri havia sortit algun tractor i un que anava molt ràpid i havia tocat la màquina. Per això es va dir, bueno, allà la sortida aquest del cementiri. Una mica més avançada cap a... Més a prop de l'església, també, els tècnics que diu quan fem actes allà a l'església, hi ha criatures per allà, si fas més a prop de l'església, doncs t'assegures almenys que vagi més a prop de l'església. Que no sortirà més cap al cementiri, els hi dona temps a agafar velocitat un altre cop. Volíem posar tres bandes rugoses. No, no és una part de veritat. Volem-ne una i... Hem de posar-ne una, però posar-ne una. I després, sí, anem veient. A veure com funciona. De fet, l'han posat la setmana passada, no? Sí, la setmana passada la van posar. Era una cosa molt demanada per allà. Sí, sí, sí. Una cosa més? Que hi havia algú del públic que aixecava la alcaldessa. Ah, d'acord. D'acord, gràcies. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Vale. Com a veí del poble i part de nenes, estem realment preocupats pel tema del centre de menors. I així m'ho han fet palès molts veïns. La nostra preocupació, si més no la meva, és com a per poc temps s'ha pogut obrir aquest centre de menors, com vostè ha dit abans, que tenia coneixement des del desembre. A mi sempre això m'ha fet sobtat perquè aquest Ajuntament des de sempre ha informat a tots els veïns de tot el que ha passat i ara ens trobem que en dos dies aquest centre es troba obert sense tenir cap tipus de coneixement cap als veïns. Vostè diu que no sap com funciona. No, jo puc fer alguna idea de com funciona. El que sí que els veïns estem realment preocupats. Seria important saber la ràtio de persones que hi ha, si es compleix aquesta ràtio, el tipus de menors que hi ha, si venen d'algun centre obert, si venen d'algun centre tancat, això no ho sabem, si són multireincidents, si no són multireincidents, els incidents que hi ha, vostès que poden fer, clar, nosaltres estem preocupats. No sé des d'aquest Ajuntament si el pensament és el mateix, ho desconem, però els veïns que tenim fills sí que estem preocupats. L'altra vegada va haver-hi molts robatoris, tant a Salt com a la zona que hi ha d'allà de Sant Roc. Després que posin denúncia o no posin denúncia, però l'Ajuntament s'ha de fer alguna cosa. Clar, nosaltres, els pares que hem parlat, sempre, no sé, hem vingut aquí a viure per viure en un poble tranquil. I ens trobem que això pot canviar ràpidament. Jo desconec com, si vostè diu que des de sempre ho sabia,
com a cap dels veïns ens ha informat d'això, d'aquesta obertura. Jo penso que des de l'Ajuntament es podia haver fet alguna cosa més a l'hora de revisar llicències o fer qualsevol altre tipus de gestió. Una llicència d'activitats, en tinc lloc, és potestat de l'Ajuntament. No és de la Generalitat. El podria fer algú més fins a saber-ho tot com funciona. En contra que funcioni i després que ens faci tota la informació de veure com anirà, amb la de Gaia i tal. Primer me presentes tot i després a veure si et dono una llicència o no et dono una llicència. Aquest és el meu pensament. Eh? Jo desconec les lleis de com funciona l'Ajuntament i tal. Però sempre que l'Ajuntament podria haver fet algú més. Aquesta és la sensació que tenim. El dilluns, la reunió de la Dagaia, no sé jo a vostè que li dirà la Dagaia, suposo que tirarà pilota fora i qui passa temps, doncs, any empeny. Però la realitat és que tenim 40 persones aquí que no sabem qui són, no sabem d'on venen, diuen veus que són els problemàtics de Calella, els d'Arenys, els que no volien a cap lloc de Catalunya i els han portat cap aquí. No sé jo si vostè té algun tipus de poder per saber qui som, qui no som, tothom té dret a integrar-se, tothom té dret a refer la seva vida. Però clar, si és un centre obert, és un centre obert. Si és un centre tancat, és un centre tancat. Si són multireincidents, no han d'estar en un centre obert. No sé jo si vostè, el dilluns, podrà parlar de Gaia, de la gent que ve o un cert control. És que no ens toca a nosaltres, això. O sigui, nosaltres des d'aquí a la gent... O sigui, no sé si abans no m'he explicat prou bé o no ho sé. A veure, nosaltres aquí, des de l'Ajuntament, no donem cap llicència perquè es faci aquesta activitat. Cap ni una. O sigui, no és com que donem una llicència d'obres per dia. No, des de l'Ajuntament no donem cap llicència. És la persona de la Casa de Colònies ha fet un conveni amb la Generalitat, que és la Direcció General d'Atenció a la Infància, que atén aquests menors. Val? Llavors, així és com funciona. Val? Llavors, a veure, a mi ja m'hagués agradat poder fer la reunió abans de que aquests nanos haguessin estat. Tampoc jo tenia, o sigui, jo no tenia la informació de que començaven el dilluns en el centre. Ni tinc per què tenir-la com a ajuntament. Una altra cosa és que m'informin de que és així. Però a mi no hi ha cap obligació a dir-me a mi en l'Ajuntament que a partir de dilluns. El que passa que jo ho he sabut això doncs avui. ¿Vale? Llavors, en el moment en què jo sé això, però a part ja estàvem gestionant, feia temps, el fet de poder fer una reunió amb els veïns, doncs per sort, li he de dir que per sort, la podem fer el dilluns. Perquè, com li he dit abans, les agendes també de totes les persones que han de venir han de poder, i per sort la podem fer el dilluns. Val? En quant a que la por, no? Vostè m'ha dit, jo tinc por. No? Angoixa i preocupació. Angoixa i preocupació. Més cap por no. Val. Pues, jo el que li diria és que, donat que... Jo no sé si vostè és veí d'aquella zona i l'hem convocat o no a venir. No, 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 jo soc d'aquí, d'aquí. D'acord. Doncs potser seria interessant que pogués venir, si vostè vol, en aquesta reunió, perquè totes aquestes pors i aquestes coses que li generen, les persones que gestionen aquest servei potser li podran aclarir millor que jo el fet doncs, de que, bueno, tot això que li genera vostè, no? Perquè... Jo he viscut al cantó d'un centre de menors i jo sé quina és la realitat. I sé la realitat que es trobarà al país. Això no és un centre de menors. O sigui, de centres de menors... O sigui, a veure, hi ha el centre de menors tutelat, que són tancats, no? Com hi ha el de Montilivi, per exemple. O sigui, això no és un centre de menors tutelat. És un centre on hi ha persones menors, val? Però que no tenen un tema judicial, sinó són nanos vulnerables que han vingut aquí, que necessiten un lloc. Perquè us en recordeu que abans de la pandèmia van haver, quan venien els vaixells d'Open Arms, que venien amb moltes nanos que anaven a les comissaries de Mossos d'Esquadra, que dormien en allà perquè no trobava la Generalitat llocs per poder-los tenir, doncs ara tornem a tenir una onada de persones doncs, que necessiten aquesta atenció. I que d'aquests menors n'hi hauran, doncs que... No sé, és que ja t'ho dic, el detall de les edats que tenen els nanos, totes aquestes angoixes,
en aquesta reunió es podrà explicar tot això. I jo, de veritat, que si em trobés en una situació, doncs jo t'agraeixo molt que hagis vingut avui aquí al ple i vinguis aquí i ho manifestis, val? I també jo et diria, ostres, m'agradaria moltíssim que poguessis venir perquè tots aquells dubtes que tu puguis tenir, doncs realment els puguis traslladar i potser et quedaràs més tranquil o no, no ho sé. Jo sembla que em preocuparé més. Però, bueno, no ho sé. Em preocuparé més. No ho sé, però jo el que et diria és això, vull dir que a vegades tenir informació o, bueno, segur que ens ajudarà a tots. No? La meva queixa és aquesta, que des de l'Ajuntament jo penso que desconec llicències i tal. Si una llicència d'activitats de caça de colònies és la mateixa que una llicència d'activitats d'un centre de menors. Això sí que desconec. No és un centre de menors. Si li volem canviar el nom per jugar al Pellegrat... Podem ensenyar com està. No, és una casa de colònies en la qual la Generalitat ha llogat... La Generalitat busca llocs per poder atendre totes aquestes persones, sí. Val? Llavors, si hi ha una casa de colònies que diu nosaltres estem disposats a signar un conveni amb vosaltres per poder-ho fer, doncs la Generalitat diu, doncs molt bé, benvinguts, doncs treballem, val? Però penseu que aquí no només hi ha la Fundació, per darrere hi ha la Generalitat que respon per tots aquests nanos, perquè són nanos tutelats. Sí, com a responsable civil i societat és penal. Un cop fet. Però un cop fet ja us ho hem menjat. Jo em sembla que podíem haver aturat. Aquesta és una mirada, després n'hi ha una altra. O sigui, aquesta és una mirada. No, jo ja l'he dit, que jo soc partidari d'acollir tothom, però qui vulgui aportar. Però estem parlant de persones que no coneixem. Perfecte, per això deia jo d'aturar una miqueta fins a ver qui ve. No és el mateix que vingui un nano de 14 anys que s'ha de donar col·legi, s'ha de donar sanitat, s'ha de donar tot. No, és que no podem fer-ho. Estàs demanant una cosa que des de l'Ajuntament no podem fer, saps? Vull dir que no podem fer-ho, això. Saps? No podem aturar això. I el que hem de fer, doncs, és treballar-ho. Jo segur que hi ha alguna arma legal que vostès poden fer per retrasar fins a saber qui ve i qui no ve. És que hi ha un tema de protecció de dades aquí també. O sigui, enteneu? Sí, clar. Clar que ho enteneu. Però ja la de Gaia ja ha dit que vindrà dilluns a informar aquests nanos. No, vindrà a informar, no d'aquests nanos, vindrà a informar del que és el projecte i a informar els veïns de l'estada del projecte, no dels nanos, perquè clar, no, clar, lògicament no poden donar ni el nom ni els antecedents ni tal. Evidentment, si n'hi ha, Si venen de Calella i d'Arenys, com diuen... Però deus quina informació teniu que desconeixem. Nosaltres tot això desconeixem. Nosaltres ens han arribat aquestes... Suposo que des de l'Ajuntament, que són del mateix govern que la Generalitat, el tindran alguna informació. No. Tu tens alguna informació. No tenim cap informació. Com l'altra vegada que vam passar... Jo tinc la informació que ens ha passat al veí. I tinc la informació de l'entitat que ens hem posat en contacte que vindran informant els veïns. Sí, l'entitat li han dit que quina és? Fundació Ingesta. Jo tenia entès que era d'Estela Nova. Estela, com? Estela Nova, que era qui gestionava allà. No tinc aquest nom. No, tinc canvi de noms. Bueno, no. La que vindrà serà... Vindrà la Cristina, que és la directora del centre actual, i vindrà també la responsable d'infància, de la Fundació d'Interès. Però que sí que demano des de part de l'Ajuntament que hi hagi un control, això sí que és supernecessari, perquè hi ha una ràdio d'educadors per nano. I ara mateix aquesta ràdio no es compleix. L'Ajuntament no pot fer-hi, o sigui, a veure, l'Ajuntament pot instar que això passi, però és la Generalitat qui marca, perquè té tota una sèrie de mòduls en el qual hi ha un finançament de tot això, llavors és la Generalitat qui ha de vetllar, és que és directament amb la competència. Vull dir que... Bueno, lògicament és de la Generalitat. Jo crec que... Vaja, que deuen complir, no?, amb el tema de ràtios. Però moment, tens totes aquestes preguntes, insisteixo, De moment sembla que no compleixen, perquè si han... Vostè ha dit que hi ha 40, no?, hi havia dos educadors i un vigilant. Sembla que la ràdio ja no es compleix. Jo desconec la ràdio, Jo sembla que hauria de tenir una miqueta més de control quan afecta a la seguretat. Jo, a la ràdio... No, a la meitat del poble. Quina és? No, la ràdio... No. Quina és la ràdio sur? La podem posar? Quina és? No.
Per això dic... Bueno, jo, més que res, he comentat la meva preocupació, sí, com les altres feines que m'ho ha dit a mi, en aquest cas ho he dit jo, però podria haver dit qualsevol, i esperem que prenguin mesures i que no passi d'aquí. Clar, si passa d'aquí, llavors, no sé a qui demana responsabilitats, a la Generalitat queda molt lluny. No sé si vostès, com a els nostres representants, els haurem de dirigir a vostès perquè vostès també facin... Però vetllar perquè totes faci bé. I no passa res. Això no tinguis cap dubte que vetllarem perquè les coses es facin bé. No només amb aquest tema, qualsevol. El que passa que, clar, m'ha semblat una miqueta de, com jo, la meva sensació, d'obscurantisme, no? Dos dies sobre el centre, ningú del poble s'ha pres, i a la pàgina web de l'Ajuntament, sí, posarem la taulada de no sé què, fem no sé què del compte, però del centre menús, res de res. Silenci. Jo com a veí, dic, hòstia, hi ha molta informació de tot, perfecte, collonut. Però és que mai hem comunicat qui va fer la casa, però ho desconeixem, o sigui que ho hem d'estar... Però això és des de fa dos dies i l'alcaldessa ha dit que això ho sabia des de desembre. En el moment que va venir el propietari, sí. Sí, però clar, això jo em sembla que és d'interès al poble, de saber-ho. Jo em sembla que és d'interès de s'oblidar aquí, de fer la gent pot de 50.000 ideologies, si pot estar d'acord o no pot estar d'acord, però la gent ho ha de saber. No es pot trobar la plantofada a la cara. Aquesta és la meva sensació. Va. Gràcies. El convido a que vingui el dilluns a les 7 de la tarda aquí. Jo també ho farem la reunió. Sí. Vull dir que només faltaria, val? I que pugueu fer totes les preguntes i pugueu quedar tranquils amb l'atenció que puguin donar des de la Fundació i, evidentment, que nosaltres des de l'Ajuntament, des de la mateixa manera que ens vam posar en contacte amb Salut, tindrem les coordinacions que facin falta per vetllar, doncs, que si hi ha incidències, doncs, es puguin corregir, eh? I també hi ha la possibilitat de que no n'hi hagi. Vull dir que estem en aquesta situació i, evidentment, com sempre, doncs, vetllarem per tots els veïns. Gràcies, eh? Gràcies. Molt bé. Alguna pregunta més? No? Doncs donarem per finalitzat el ple. Moltes gràcies. Molt bé.